Com estàu, amics? Aquest és un missatge d'urgència. Sé que l'estàveu esperant. Panades de pollo amb curri. Són panades o no són panades? Me n'he anat en aquest exemplar. Mirau. La cuina mallorquina. Això és un llibre de 1934. Alerta, perquè posa No salen quan t'han d'escriure. Escriuen correctament amb el literari. Perdó, no havia vengut a xerrar d'això avui. En aquest llibre vos he de dir que no parlen de les panades de pollo amb curri. No diuen que no s'haguin de fer. Què vull dir amb això? No vos poseu nerviosos. Ho resumiré molt fàcil. Aquest llibre no m'ha aclarit res, me l'he passat de dalt a baix i no he aclarit res, més que posa la cuina. I sí que vos vull dir una cosa important. Si acceptam les panades de pasta dolça, han d'acceptar les panades de pollo amb curri. Si acceptam les panades veganes, han d'acceptar les panades de pollo amb curri. D'acord? Jo sempre he pensat que una panada vegana, que una panada de pasta dolça, no és panada. Però si l'acceptau, vos foteu i vos mengeu les panades de pollo amb curri.